i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Avui cloem la segona temporada d'aquest videopodcast en el que hem estat tractant la lluita contra la leucèmia i altres malalties oncològiques de la sang. Comencem. En aquests episodis hem volgut parlar d'un projecte que té una trajectòria consolidada a la casa perquè porta 13 edicions. I és un projecte singular perquè és la mateixa plantilla la que fa les propostes de causes solidàries i també la mateixa plantilla qui vota quina serà l'escollida per cada any. És el projecte Mouta. De fet, hem tingut amb nosaltres la Beatriz Mera, que és la treballadora que va fer la proposta de la causa d'aquest any, i també la Mari Carmen Cano. Hem comptat també amb la doctora Juliana Villa, de la Fundació Carreras, i amb l'Antònia Cruz, la coordinadora de la Fundació TMB. En el primer episodi va ser la Beatriz Mera qui va estar amb nosaltres, i el que va fer és explicar-nos la seva experiència amb la malaltia, perquè ella va patir una malaltia oncològica de la sang, i com el trasplantament de medula va acabar sent la seva única esperança de supervivència. Per desgràcia, el 2014 em van diagnosticar un linfoma, que és un tipus de sang, de càncer a la sang, i vaig tindre que rebre tractament, un any i mig, vaig tornar a la feina i en una de les revisions, el 2019, em van detectar que alguna cosa no funcionava bé, la meva mèdula no estava produint la sang. Llavors, fent proves, em van trobar una mielodisplàsia, que és una deficiència de la mèdula provocada pel tractament que vaig rebre del linfoma. Així que l'única solució era un trasplantament de mèdula. Recordaràs, Carme, que la EBE ens feia també una crida per aquelles persones que encara no estan apuntades al RETMO i què els diríem ells o elles perquè s'apuntessin i perquè participessin d'aquesta opció de la donació. Doneu, si us plau. És que no tinc més paraules que és doneu vida. Possibles, penseu que hi ha nens, hi ha adolescents, a part d'adults, però gent que encara té molta vida i molta guerra que donar. Així que, si us plau, doneu. A més de la Beatriz, al següent episodi vam tenir amb nosaltres amb la Mari Carmen Cano, que és una companya que treballa a Metro i que fa molts anys que està inscrita al registre de donants. I, de fet, li vam preguntar què va ser el que la va animar a decidir-se a inscriure's i ens va explicar una anècdota, Albert, que té a veure amb nosaltres perquè està relacionada amb el Gent TMB. Escoltem-ho. Pues porque en ese año vi la historia justamente en la Gent MB de Óscar, que era un niño que necesitaba un trasplante de médula urgentemente. Entonces, pues su historia me llegó bastante y al día siguiente pues me subí a Can Ruti directamente a hacerme donante. En principio yo fui diciendo que quería donarle médula a este niño, pero claro, ahí ya me explicaron cómo es el proceso y a quién se le puede dar o no, que no era el caso. Pero bueno, ya que había dado este paso, me había acercado hasta ahí, pues continué para adelante, me lo explicaron bien y me hice donante. Amb aquesta anècdota, la Mari Carmen també ens explicava com va vèncer les seves pors i com va ser el seu procés per inscriure's com a donant. Sí, apuntarse es sencillo. O sea, hay que rellenar un cuestionario, te sacan un poco de sangre para analizarla y poca cosa más. Lo único que sí que te hacen mucho hincapié y tienes que tener muy claro que el paso que vas a dar no tiene que tener marcha atrás, porque si un día te llaman, será porque una persona necesita de esa médula para salvar la vida. Por lo tanto, no hay vuelta atrás. Si das el paso, ha de ser con total convencimiento de que lo quieres hacer. Es lo más quizá complicado, el hecho de dar el paso. Pero una vez superado esto, pues el proceso en sí es sencillo.
De fet, a l'episodi on entrevistàvem a la Mari Carmen també estava amb nosaltres la doctora Villa de la Fundació Carreras, que una de les coses que ens va explicar és el paper fonamental que va tenir la Fundació i que segueix tenint avui dia en la creació i la gestió del registre RETMO. El registre va començar com el primer programa de la Fundació Josep Carreras i va ser una mica amb familiars primer, gent que tenia un malalt dins la seva família, però ells mateixos no podien ser donants per a aquest pacient. I així és com va començar. I cada vegada que va tenir més donants, el 1994 es va firmar un acord des de la Fundació amb el Ministeri de Sanitat, de manera que el RETMO, així és com es va anomenar aquest registre, va quedar integrat a la sanitat pública espanyola. I també en aquell mateix capítol, Carme, la doctora Villa ens explicava qui pot ser donant i el compromís que això suposa, no? El fet d'inscriure's en el RETMO amb la possibilitat d'en algun moment poder ajudar algú a salvar-lo, no? Poder-li donar vida. Uh-huh. Tal cual, para inscribirte como donante de médula ósea, en realidad solo necesitas tener un DNI o un NIE, tener entre 18 y 40 años, estar completamente sano, que no tengas ninguna enfermedad, que la donación pueda suponer un riesgo para ti, ni que le puedas transmitir al paciente. Y ya está. Y ella lo explicó muy bien, o sea, te toman los datos personales, tienes que firmar un consentimiento informado, tienes que dar un poco de tu sangre o la saliva para que puedan mirar los caracteres genéticos que son los que tienes que compartir con tu paciente para poder ser donante. I el que ella decía és molt important entendre el compromís. El que és cert també és que moltes vegades hi ha falses idees sobre el tema del trasplantament de medula. La gent ho lliga amb un procés quirúrgic, s'imagina, complicat, i la doctora Juliana Villa ens va explicar que no era així, que de fet és un procés senzill en la majoria dels casos, semblant a una donació de sang, una mica més llarg, i que no sol tenir grans complicacions. Si no recordo malament, ens parlava que era com passar una petita grip, oi? Sí, i parlava d'un paracetamol i poc més. Y los efectos secundarios de este tipo de la donación, la gran mayoría de las veces son muy similares a un síndrome gripal. La gente puede tener febrícula, dolor en los huesos, dolor en los músculos, pero es un procedimiento que es sencillo, es muy similar a una donación de sangre, solo que un poquito más largo. Y todo el mundo, en el 99% de los casos, la gente sigue trabajando, solo dejan de ir al trabajo o a estudiar un día, que es el día de la donación, y al día siguiente ya vuelven a su vida normal otra vez. La doctora també ens va dir lo gratificant que és per una persona que ha estat donant, com ho viu, no? com senten aquella data, no? Com recorren aquella data. No? Sí, crec que ho va definir com una experiència transformadora. Veiem-ho. Tots els donants ho diuen després de donar, que per ells la data de la donació es queda com la data de naixement del fill, o el dia que vas fer la teva tesis, o el dia que et vas casar. És com una data molt important de la teva vida per això, perquè saps que vas fer-li aquest regal a una persona desconeguda que igual està a l'altra banda del món i que tota la vida serà com el teu germà de sang. Gràcies a aquests episodis hem sabut més coses de la donació i ja hem sentit una crida a que ens animem a donar vida als altres per part de la Beatriz. I ara sentirem una línia similar per part de la Mari Carmen. De fet, també ens ha servit per conèixer la solidaritat que tenim entre els companys, no? La gent d'MB. No? Sí, cert. Bueno, pues le diría que el paso en realidad es sencillo. Lo único que tienen que pensar que hay muchas personas enfermas, tal como ha dicho la doctora, que hacen, que necesitan de tu ayuda para poder tirar para adelante. O sea que no se lo piensen, porque con ese pequeño paso posiblemente salvarán una vida y la satisfacción que eso conlleva también es muy importante. O sea que yo les animaría.
Al darrer capítol, l'Antònia Cruz de la Fundació TMB ens explicava tot el procés, no? del tria de la teva causa, tot el procés perquè la gent TMB participés fent aportacions sobre diverses temàtiques, poguessin votar i finalment decidir quin seria el projecte que es treballaria durant l'últim trimestre de l'any amb el MOUTA, que aquest any, com hem estat dient en tot moment, ha estat la leucèmia i les altres malalties oncològiques de la sang. Així és. Doncs sí, mira, el projecte Tria la teva causa i MOUTA comença a principis d'any recollint projectes que la plantilla ens fa arribar, vale? Qualsevol company o companya que vulgui, que tingui una causa, que tingui un projecte que vol donar a conèixer, ens envia, presenta aquest projecte i després, al cap d'unes setmanes, es fa una votació per triar-ne el que més agrada a tota la plantilla. Aquí vota tota la plantilla. I finalment tenim una causa escollida que es comunica a mitjans del mes de juny aproximadament i que després es converteix en la principal iniciativa solidària de la companyia per la qual es prepara tot un seguit d'accions que es desenvolupen, que tenen lloc durant el darrer trimestre de l'any. Bé, doncs fins aquí aquesta segona temporada del videopodcast. Moltes gràcies per escoltar-nos, moltes gràcies per participar d'aquestes activitats del MOUTA d'enguany. I tornem al gener perquè ara fem una petita aturada amb motiu d'aquestes dates tan especials que venen. Bon Nadal, molt bones festes per a tothom. Bones festes.